ISNS Exchange és un programa d'ajuda, suport i difusió que promou l'intercanvi i la mobilitat de projectes artístics musicals europeus per tot el continent. El programa facilita que les formacions actuïn a ISNS, una de les fires del sector musical més grans i un dels aparadors de música emergent europeus més importants, que celebra a Groningen, als Països Baixos, el mes de gener. I aquí els programadors dels festivals d'ISNS Exchange seleccionen propostes per programar els seus esdeveniments durant l'any. Well, the importance of the ISNS Exchange program for the artists is that they are involved in this program, and this means that they can play at 130 partner festivals outside and inside of Europe. We have over I think almost 120 in Europe and some outside of Europe. Per 12è any, aquest 2023 s'ha comptat amb la presència catalana a la fira i en aquesta edició hi ha hagut 4 propostes seleccionades que reben suport per part nostra per participar i formar part del programa. Les nostres expectatives amb la participació de Marina Herlop a l'Eurosonic d'enguany era una mica acabar de perfilar aquest posicionament que ha vingut donat per l'edició internacional del seu àlbum, la gran quantitat de bones crítiques que ha rebut i sobretot la gran quantitat de concerts que ja s'han fet a nivell europeu. Donar-li una mica més d'exposició a la gran part de festivals d'Europa i molts bookers, sales, etc., oficines d'exportació. Curiosament, ja hi ha hagut interès des d'ahir, ja hi ha un parell de promotors que han escrit dient que posa'ns en contacte amb l'agència internacional perquè ens ha agradat molt el show i volem mirar de fer algun concert. La meva experiència crec que no és diferent en funció de si hi ha més públic avasat al business musical o si hi ha més públic que simplement és melòman, per dir-ho d'alguna manera, perquè sempre, en totes les audiències, sempre hi ha algú que genuïnament, o és el que hem de pensar, que sempre hi ha com a mínim una persona que ho està vivint des d'un punt de vista artístic, que s'està emocionant, que respecta el que fas. Per mi, estar a l'ISNS primer és un reconeixement del treball dels anys que porto treballant, perquè tocar un festival amb tants músics emergents, amb tanta qualitat musical, tanta gent que també és molt treballadora, és un reconeixement molt heavy, i molt gran. Em sento agraïda, de veritat, em sento superagraïda, perquè de vegades és difícil que la gent se n'adoni quan fas coses que són tan eclèctiques, com és el meu cas. Llavors, per mi és com tu deies, una porta d'entrada a Europa musicalment. Ha estat nominada als Premis Music Muse Europe, ja per mi és guanyar. Llavors, aquests premis són molt importants, evidentment, i només falta veure com l'històric d'aquests premis i veus noms molt reconeguts al programa. Bueno, jo crec que les expectatives potser es podien dividir en dos àrees, que la gent pugui connectar i amb la proposta musical i amb la proposta artística de Queralt i que hi hagi oportunitats d'exhibició per el que són festivals internacionals europeus durant aquest 2023. El programa Exchange, en aquest sentit, ha d'esdevenir una eina realment útil en el que és la promoció de bandes internacionals, sobretot en un món, el musical i l'artístic, que està tan sobresaturat a molts nivells i on obrir-se pas moltes vegades ho fas a codazos. Entonces, en aquest sentit, tot el que són eines que puguin venir per part de l'administració amb el que és generar xarxa i el que és generar una mica intercanvi de continguts, sí que
que creiem que pot ser molt positiu pel desenvolupament artístic de qualsevol artista i per al desenvolupament professional de les agències que es dediquem a això. Lo que estamos intentando es abrirnos paso en otros países de Europa en los que no hemos tocado nunca, ¿no? Entonces, por ejemplo, con Mainline Magic Orchestra ha habido varios intentos de tocar en Italia que no han llegado a salir y creemos que pues, esta herramienta o esta opción es perfecta para abrirnos paso en países como en Países Bajos, en Italia, Alemania y en el norte de Europa, que son sitios en los que todavía no hemos llegado a estar. Cowboy del compás, el ritmo infinito. Pues la veritat és que sí, que ens agraden molt aquests concerts. Sí que es nota que el públic està com més tranquil, més com pendent de què passa i així, però al final, o sigui, no acabes com del connectar del tot, però és una oportunitat tan gran que estem molt contents de realment fer aquest tipus de concerts on el públic és gent del sector i de la indústria. Aquest concert representa una molt bona oportunitat per ensenyar la nostra feina fora de casa. Estar seleccionada per l'Eurosonic d'aquest any per mi és un honor, em fa molta il·lusió perquè sento que s'ha cregut en mi, que s'ha vist alguna cosa i això em fa em dóna ganes de seguir continuant perquè sempre és molt guai poder portar la teva música a fora i que la vegi més gent de la que t'esperaves. Una fira com aquesta és una molt bona oportunitat per intentar que gent vingui a veure la Marta, d'altres bookers o agències europees que ens puguin, d'alguna manera, intentar fer algun deal que ens doni aquesta porta com per fer coses a fora, perquè al final des de Barcelona, des de Catalunya també és molt difícil entrar en depèn quins circuits i sempre busquem una mica trobar aquesta gent amb la que puguem fer alguna mena d'acords per fer créixer la proposta fora. Des d'aquest punt de vista, sabem que això és tan important, sabem que aquestes connexions són tan importants. L'extra de que l'Eurosonic Exchange, el programa europeu, t'acompanyi un cop acabat el festival, doncs fa que la suma sigui completa. Hem pogut explicar qui som i què fem, hem pogut ensenyar els nostres grups i al final hem pogut anar a països que potser no estaven ni en el nostre mapa, arribant a acords i trobant nous partners. You know I can't do that. It's always people like you.